Com a accionistes i empleats, volem que CaixaBank sigui una entitat capdavantera en tot. I per aconseguir-ho pensem, igual com ens transmet la direcció, que la qualitat és el fonament del nostre negoci. Permetin que ho repeteixi. La qualitat és el fonament del nostre negoci. Dit això, discrepem de la direcció en les formes i fem nostre el següent fragment del llibre de les memòries del senyor Josep Vilassar, exdirector general i expresident de la Caixa. La cita diu així: debió de ser a mediados de los años 90 cuando empecé a hablar de calidad profunda con dos lemas. Primero, trata al cliente como si fuera tu padre, tu hijo o tu mejor amigo. No le sugieras nada que no le sugerirías a ellos. Adviértele que a pesar de la magnífica publicidad del folleto o del spot televisivo, este producto no le conviene. En segundo lugar, ponte en el papel de su abogado. Frente a la Caixa, no dudes en favorecer al cliente, aunque signifique menos ingresos para la entidad. Creía y sigo creyendo que la confianza en la Caixa se basa en hechos y actitudes, que el cliente comprueba que es siempre a su favor y que esta confianza genera fidelidad. Repetí tales ideas con ejemplos muchas veces, pero me temo que fueron escuchadas, alabadas y olvidadas por la mayoría. Ante la presión diaria de mejorar resultados, el crecimiento y en menor medida el índice de calidad de la oficina. En els nostres dies, tant a CaixaBank com en d'altres entitats del sector, la pressió diària ens empeny a vendre com més millor i tot sovint oblidant el benefici del client. Aquesta evidència ens allunya d'un lloc capdavanter en la tan desitjada qualitat. Tampoc compartim amb la direcció la política a curt termini imperant. Aquesta manera de fer, a banda de convertir els empleats en comercials sense escrúpols i posar en perill la fidelitat dels clients, no ajuda gens al manteniment d'un dividend estable a llarg termini. D'altra banda, volem manifestar la nostra preocupació per un altre indicador, el rànquing Merco Persones que mesura l'atractiu de les empreses en relació al desig de treballar. Algú ens pot explicar com la nostra empresa, després d'ocupar el primer lloc durant anys, ha caigut a la 18a posició en el citat rànquing? Aquesta pèrdua de posicions continuada no ajuda gens a la captació o manteniment dels millors professionals. També és ben sabut que en l'actualitat les polítiques de conciliació de la vida personal i laboral constitueixen un valor en alça i un tret diferencial que potencia la reputació corporativa de les empreses. Vida personal i laboral. Prenem nota. En aquest sentit, CaixaBank rep de forma reiterada el certificat EFR, Empresa Familiarment Responsable. Un certificat que, al nostre criteri, l'empresa no mereix si valorem el dia a dia dels homes i dones que hi treballem. Ens dol constatar que l'incompliment sistemàtic de l'horari sí que tenim un lloc de lideratge. No podem oblidar tampoc que, fruit dels processos d'integració i reestructuració, hi ha uns companys i companyes que han hagut de deixar la seva terra d'origen per a poder seguir treballant. Ens cal trobar, entre tots, una solució el més satisfactòria possible per a cadascun d'ells. La responsabilitat social corporativa ha de començar dins la pròpia empresa. L'absència total d'una gestió racional dels recursos humans ens ha portat a un clima laboral enrarit, basat més en la por que la complicitat. Aquest entorn no contribueix ni a guanyar ni a mantenir la confiança dels clients i de cap manera afavoreix el creixement sostenible i durador d'una entitat que tots volem pròspera. Finalment, per coherència amb el nostre ideari de treballar per una societat més justa, volem demanar a CaixaBank que sigui capdavantera en la implantació d'una estructura salarial més equilibrada. En l'entorn que vivim, resulta inexplicable que la diferència de sou entre els empleats i els directius no hagi fet més que eixamplar-se. És per tot això
que votarem en contra de les propostes dels punts 5è, 8è, 9è i 10è, convençuts que una altra manera de fer empresa és possible. Moltes gràcies.